Sobre la ILP de fibromiàlgia ja se'ls ha avançat. Esquerra portem mesos treballant amb els promotors de la iniciativa i amb la resta de socis de govern per arribar a un consens per optimitzar l'atenció de les persones amb fibromiàlgia i amb fatiga crònica. Estem parlant d'un nombre bastant elevat de catalans i catalanes i a dia d'avui, després de molts mesos de treballar-hi, continuem encara treballant-hi amb l'objectiu que demà en definitiva hi sortim guanyant tots, els malalts i malaltes especialment i bàsicament, però també el govern de la Generalitat i tots els partits que hem estat treballant per tal d'aconseguir un consens. Des del grup d'Esquerra ens agradaria remarcar primer de tot el treball fet per tothom i la voluntat d'arribar a aquest consens i a aquesta millora, començant pels promotors les persones promotores de la iniciativa, de la ILP, i també el treball dels tres grups que donem suport al govern i també del mateix govern. Esperem que demà puguem aprovar per unanimitat una millora del que és l'atenció al voltant d'uns eixos bàsics que hem estat treballant a partir de la proposta de resolució presentada pels tres grups que donem suport al govern amb modificacions que, com deia, han estat treballant amb el grup promotor al voltant de la reducció de les llistes d'espera, el creixement i l'increment de les unitats hospitalàries especialitzades, el paper de la primària de salut, la qüestió de la incapacitat laboral, la formació dels professionals o el diagnòstic al voltant d'aquestes dues malalties. Per tant, pensem que després de molts mesos de treball està molt ben encarrilada la resolució d'una millora de l'atenció de les persones afectades de fibromiàlgia i de fatiga crònica i esperem que demà al ple del Parlament, com deia, hi sortim guanyant tots.